al centre de la ciutat de Mèxic, en un palau molt maco, on ens reunim molts catalans perquè volem votar. L'entusiasme de la gent que vindrà aquí a celebrar aquesta data important per nosaltres. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Som al pati del Museu de la Ciutat de Mèxic, un edifici emblemàtic, important perquè és el cor de la ciutat, i ens l'han deixat el Departament de Cultura, el Districte Federal, per poder fer la B amb el dret de votar. Això és el que volem fer i per això estem tots els reunits mexicans, catalans, tothom que s'hi vulgui apuntar. Doncs la voluntat de ser aquí, de deixar nosaltres a Mèxic constància de lo que volem, de lo que apoyem, que es fa, i obrir-ho a la ciutat i a tota la ciutat, a la ciudadanía mexicana. Estamos en el Museo de la Ciudad de México y se está haciendo una B para pedir que se permita votar y se pregunta al pueblo catalán si desea o no la independencia o dependencia del Reino de España. ¿Qué destacaría de todo esto que se está haciendo? ¿Qué destacaría de esto? Que bueno, es un movimiento social organizado que busca reivindicar algo que me parece ha buscado mucho tiempo, pero de una manera pacífica, ¿no? Y pues básicamente eso, ¿no? Som catalans tolerants i gent de pau. En tot moment rebutgem la violència, però hem d'anar units si volem salvar la nau. I aquesta nau porta el nom d'independència. Estem al Museu de la Ciutat de México, a la ciutat de Mèxic, i estem fent el que faran a Barcelona l'11 de setembre, o sigui fer una gran V baixa, teixida a Textiles Castell, una gran V baixa que significa el que vol el poble català, que és votar, aconseguir la victòria per aconseguir la independència, i amb voluntat perquè estem registrades unes 125 persones que estarem aquí davant d'aquesta V baixa que veieu supergran i envoltada de gent que vol això, que el 9 de novembre puguem votar per la independència de Catalunya. Què destacaries de tot això que s'està fent? Destacaria sobretot l'interès i la mobilització de gent catalana i no catalana, molts mexicans, per exemple, que s'interessen pel procés de Catalunya i que ens han volgut acompanyar, no? Comprar les samarretes i venint aquí per mostrar que arreu del món també hi ha molta gent que vol que Catalunya pugui votar. Estem aquí al Museu de la Ciutat de Mèxic organitzant la V baixa del grup més gran que som aquí a Mèxic, que és el de Ciutat de Mèxic, però jo ja he participat en un altre. La setmana passada vaig estar a Puebla i va ser molt divertit i molt maco estar allà. Doncs a mi m'agrada molt la idea de que som tantes persones, a mi em toca, perquè el meu pare va estar a la Guerra Civil, li va tocar perdre, aleshores a mi em toca el cor de molt a prop, jo vaig viure allà i estimo molt la gent de Catalunya i crec molt en el moviment. El camí serà llarg i ple d'obstacles, però ha arribat l'hora i el moment de començar. No esperem. Ara estem al Museu de la Ciutat de Mèxic, de les quals és un event que estem organitzant per tothom que vulgui apoyar, més que la independència, el dret a votar. Nosaltres volem decidir i jo crec que s'ha de saber quin camí hem de triar i és el que volem fer aquí. Destacaria l'ambient festiu de germanor que s'està creant, amb la gent que arriba, perquè ja des de generacions, crec que puc dir que fins a 3 i 4 generacions hi ha moltes diversitats d'opinions i crec que això és gran i fa gran un poble. Sols amb l'esforç la independència arribarà. M'he preguntat serenament i a consciència quin ha de ser el futur del meu país, i m'he adonat que només la independència ens traurà la frustració i el desencís.
Visca Catalunya, tots els catalans, per la independència ens darem les mans. Que tot Catalunya canti a ple pulmó, mereixem respecte, som una nació. Tu divideix, divideix i venceràs. Quan dividim fem feliç a l'adversari. La divisió sempre sol portar al fracàs. Ens hi juguem molt, hem de ser tots a sumar-hi. Treballant i estirant junts som imparables. Si sumem i aglutinem tindrà sentit. La força del poble la tenim nosaltres i no pas la disciplina de partit. Sabeu per què volem avui la independència? Ara estem al Museu de la Ciutat de Mèxic, Museu de la Ciutat de México, al Centre Històric de Mèxic, i estem preparant la UB, que farem. Hi ha més de 125 persones inscrites entre catalans i mexicans, i bueno, doncs la UB l'estem fent per reivindicar el nostre dret a votar, el nostre dret a la independència i el nostre dret a demanar la independència. Doncs què destacaria? Que hi ha molts catalans a Mèxic, estic sorprès que comença a venir molta gent i l'entusiasme que tenim tots. Això és el que destacaria. És per l'orgull, el cinisme i prepotència, per la mentida que fa temps han instaurat. Visca Catalunya, tots els catalans, per la independència ens darem les mans. Que tot Catalunya canti a ple pulmó, mereixem respecte, som una nació. Consolidant cada pas amb la raó i fent servir el seny i la intel·ligència, avançarem tot creant opinió fins coronar el cim de la independència. Hi haurà llops que vestits amb pell d'ovella lluitaran per destrossar-nos el camí. Fem-nos nostra la senyera de l'estrella, rebutjant tot discurs cínic i mesquí. No cal parlar ni d'estatut ni de sentència. Votem amb goig la nostra llibertat. Siguem valents votant per la independència, amb respecte, tolerància i dignitat. Visca Catalunya, tots els catalans, per la independència ens darem les mans. Que tot Catalunya canti a ple pulmó, mereixem respecte, som una nació. És hora de ser valents, sense por. Visca Catalunya.